què tal? Com esteu? Benvinguts i benvingudes a Soul Runners, l'únic programa on córrer no és de covards, és de guapos i guapes. Avui, després de la pausa de setmana passada, reprenem el circuit de Peu Marina Alta. Avui estem a la segona prova i estem a Jesús Pobre a la seva 26a volta a peu. Escalfem i comencem. Estem amb Vicent Pedro, que són dos noms, nom i apellido, Vicent Pedro Signes, que és... Ho volia tot. És tresorer, m'has dit? Sí. Correcte, no? Del Club La Faixa, el club de córrer d'ací de Jesús Pobre, que ha sigut l'organitzador en la carrera d'avui. Conta'm una miqueta per on transcorre la carrera d'avui i què podem trobar-nos avui a Jesús Pobre. Bueno, al final la carrera esta és un poc diferent, creguem que és un poc diferent a totes les altres del circuit, perquè passes per dins del camp de golf, tens un tros de poble, al final no és urbà, simplement, i també toques terra, toques de tal. Entonces, jo crec que li donem el toc de color al circuit, un poc diferent. Escolta'm, això de Homo Runner, això d'on ve? Escolta, perquè això m'ha resultat molt simpàtic. Sí, això fa molts anys, un xic del club, li va sorgir la idea que passàrem, igual que l'Homo sapiens, que passàrem de mono a corredor, entonces ja es va quedar. La veritat és que ho han interioritzat i molt bé, ho estem sempre. Molt bé, doncs anem a disfrutar perquè la vesprada submenés Vicent Pedro, dos noms, així que moltíssimes gràcies i a disfrutar de l'esprada, d'acord? Gràcies, a vosaltres. Gràcies, Bonico. Com esteu, tot bé? Beníssim, la millor representació de gata, del club La millor representació de gata. Sou gates o gats? Sou gates o gats? Gates. Bueno, però això... Escolteu-me, com han preparat la carrera d'avui? Escolteu-me, heu dinat prontet o com heu fet això? Prontet? Quina hora heu dinat, més o menys? Han dinat? Jo m'he menjat una hamburguesa. Bueno, ja sabeu que aquesta carrera és de Jesús Pobre, però també passa pel camp de golf, ho sabíeu, no? Sí, ja l'han fet moltes voltes. Veteranes, ja fa anys que correm aquesta carrera. I aleshores, quines sensacions teniu ara mateix abans de córrer? Teniu nyèrvits? Bueno, un poquet. I per què? Un poquet, no sé. Perquè fa calor, un poquet. Sou habituals a totes les carreres, les feu totes? Sí. I fins ara, quina és la que més vos agrada de totes? Va. A mi totes. Una n'hi haurà que vos agrada més. A mi Sàvia i la de gata. Sàvia Ahí, casolanes, i Jesús Pobre també m'agrada. Que no l'han fet a Jesús Pobre, dona? No, però l'han fet a més anys, els altres anys. Hidrateu-se bé, I aneu per la sombra, val? Vale, D'acord? gracietes. I si veieu a Jesús, siga rico, pobre, m'ho dieu. Vale, molt bé. How are you? Very good. Are you? Yes. Are you ready for the race? So and so. I'm from the Netherlands, so it's a bit hot for me. Yeah, is it the first race for you? No. It's the first race here, so it's still a bit hot for me. Yeah, you too? Yes, but I live in Denia, so okay. I'm training here, so I'm a bit more used to the sun. Right? Okay, so you have all the circuits or all this race only? Sorry? So you are This all... one and next week in Ondara, and maybe the last one in Gabia. Okay. So, what do you prefer, or the Sunday morning or the Saturday afternoon? The race. Ooh, I think the Sunday morning. Yeah, why? It's a bit colder. Yeah, I know. Yeah. Yes, me too. Okay, today it's possible to have a golf. You see? Ah, It's possible to have a good tree to make a golf. yeah. We go round the golf, right? Yeah. Okay, thank you very much and have fun. Yeah, thank you. Ana y Julia Susana. Julia ¿De qué Susana. estáis hablando? Contadme, estáis muy animadas. No, del calor que hace. ¿El calor que hace? Mucho calor. ¿Sí? ¿Mucho calor? Sí, mucho calor. Pero algo más estáis hablando, va, porque estáis muy animadas. ¿Estás criticando a alguien? No, estamos diciendo, mira, fulanita está por ahí. Gente que nos encontramos. Os escuchamos una cosa, ¿sois habituales de todas las carreras? ¿Las hacéis todas? No, hemos empezado esta temporada, así que somos nuevas y independientes, no pertenecemos a ningún club. Ya, pero las hacéis todas, todo el circuito No, hacéis. hemos hecho todas, no. Hemos hecho 4 o 5. ¿Vais las dos juntas siempre? Sí, Así que- siempre llegamos a la final juntas, así que nos pasa Y a día de hoy, ¿cuál es la que más os ha gustado de todas las carreras? La que más nos ha gustado... Se puede criticar, ¿eh? Sí, Denia, porque Javia es muy bonita, pero hizo un tiempo. Llovió mucho, ¿verdad? Podemos criticar a Javier, también critiquemos a Javier, muy mal, Javier, muy mal. Era el tiempo, no acompañaba. El tiempo no acompañó, pero bueno. Pues chicas, este se llama Jesús Pobre, se llama esta ciudad. Si veis a Jesús, por favor avisadme, ¿vale?
Gràcies, chicas. Gràcies. Com esteu? Hola, molt bé. Què tal? Per a Soul Runners, com estàs? Orro multiesport. Els són miralles. Són poquets, però bons. Escolta'm una cosa, com es presenta la carrera d'avui? Veurem a Jesús o no veurem a Jesús? Estem a Jesús Pobre. Sí, Jesús Pobre, sí. Ara cara avall, tot cara avall, i per a tornar a veure a Jesús tindré que pujar. Tindré que guardar una miqueta. Escolta, tu fas totes les carreres del circuit Sí, estic fent-les. i fins ara quina és la que més t'agrada de totes? Home, les planetes són les millors. La gent li fuig a la de Benitatxell, a la de Teulà i a l'última de Benissa, per supost. Però com és l'última, pues la gent va, perquè al final l'última sempre solen córrer els equipos. La gent s'esperen uns als altres per a fer-la tots junts i acabar tots junts. Els últimos seran els primeros, no? Sí. Entrem una cosa, i quina alimentació tenim abans de la carrera com avui? Què li hem pegat avui? Home, jo pasta, no a dinar, a sopar, pasta i carn roja. No has dinat res? Sí, però no com, jo no, al dinar preferisc el sopar del dia d'antes per a avui. I avui no has dinat? Sí, Però què has dinat? però no, jo avui he dinat espaguetis, Bo, a la bolognesa. la bolognesa, no normal. Anem aquí menja puchero, menja cuscús i a mitjan carrera li venen els ois. Però a muntó. Ahí sí que me huele a Jesús, ¿no? Señor Mires, muchas gracias y que vagi a ver la carrera. Disfrutar. Chao. Estem amb Josep Fornés, alcalde de la població de la ciutat de Jesús Pobre. Bona vesprada, alcalde. Bona vesprada. Tu també vas a fer la carrera? No, jo no la faig. Jo participe en la bicicleta obrint la carrera. El teu nano sí que l'ha feta, no? El nano l'ha feta, el meu nano l'ha Està feta. ahí al pòdium. Escolta, què podem esperar, què podem dir a la gent que està veient ara mateix per xarxes socials? Què és Jesús Pobre i què significa per al poble i per al pobre aquesta carrera? Pues per a Jesús Pobre és una carrera que està dins del Parc Natural del Montgó, que serà de les poques que faran a Sina, i a més n'hi ha un recorregut especial que no poden córrer d'altra manera, que és per dins del camp de golf, una zona de grava en terra superxula, que ja l'han recorregut este matí en la bicicleta per a veure el recorregut, i és impressionant, les vistes, tot. És un ambient molt xulo també, perquè a Jesús Pobre en aquest moment pues, el tenim tot ple i l'ambient és xulíssim. Jo crec que és la carrera on més tros de terme i de natura es toca de tot el circuit, crec, no? Sí, perquè el nucli urbà és molt menut i la major part de la carrera es fa per entorns naturals, no? I això també és una de les avantatges que té córrer a Jesús Pobre. Escolta, per acabar, què podem dir? Sempre preguntem a tots els responsables polítics que una carrera com aquesta és molt important per a vertebrar, no? Per atraure el turisme, no només el dia de la carrera, sinó també en l'època d'estiu, l'època de primavera. Què podem oferir a la gent que veiem ara? Què és Jesús Pobre? Què podem trobar així? Home, el que podem oferir nosaltres és el nostre paisatge, no podem oferir res més, per això l'hem intentat conservar sempre. I ja està, i la gent sobretot. I la gent és especial, clar, la gent es tira damunt de la carrera i són tots els que l'organitzen. Sobretot n'hi ha que donar l'enhorabona al Club La Fassa, que és el que la fa, i són els protagonistes reals de la carrera, clar. Alcalde, enhorabona, gràcies, i bueno, a disfrutar d'una vesprada tan bonica com esta, sí, a Jesús Pobre, gràcies. Gràcies a tu. Hola, Emi, com estàs? Buenas. Com estàs? Tot bé? Tot bé. La pillat així era un poc, és que estem fent entrevistes avui a gent que no ha eixit en el programa. Tu has eixit ja? Bueno, estàs content d'eixir? Sí, ¿No te estás preparado para la carrera de hoy? espero que sí. Mejor te hablo en castellano, mejor, ¿no? Sí, Mejor lo sí, tienes. mejor, sí. Óyeme, sabes que esta carrera va también por el campo de golf, ¿no? ¿Estás dispuesto a hacer un buen hoyo? Sí, hombre, seguro. Se intentará. ¿Un hoyo en 6, hoyo en 7? Se intentará, se intentará. Óyeme, ¿tú eres habitual de todas las carreras? No, la primera. ¿Esta es la primera? ¿Y ahora por la tarde con este calor? Sí, ¿Sí? ¿Estás preparado, no? me imagino. Bueno, pues te doy la bienvenida al circuito, Muchas que lo gracias. disfrutes Muchas y ánimo, gracias. ¿eh? Muchas gracias. Esos vídeos que portes tan xules, què veus ahí? Jo? No res. Escolta, estàs preparada per la carrera avui. Saps que va per un camp de golf, ho sabies, no? Sí. ¿Sí? ¿Estás dispuesta a hacer un buen hoyo? No lo sé, hace mucha calor. Sí. Oye, tú eres habitual de todas las carreras, ¿no? Sí, jo sí. Vale. ¿Cuál es la que más te ha gustado hasta ahora? A mi m'agraden totes, cada una té el seu millor, el seu pitjor, però m'agraden totes. Pues mira-me com si estigués mirant el Robocop igual. Alça els ulls. Ah, molt guapa, sí, gràcies a Llagüireses. Bueno, escolta'm una cosa, i com has preparat la carrera d'avui? Què has fet? Quina alimentació has tingut avui? No, res, vull a treballar, soy la que monta y todo esto, de la terreta, entonces lo que he fet és treballar i menjar poc. Sí. Bueno, Pues anirem a Misgas. A mis gas només? Per què? Crec que anirem a Misgas, no mos queda més. Ja, bé, pues hi ha que carregar el gas una miqueta, no? Ah, recargarem. Molt bé, Gemma, moltíssimes gràcies i passeu bé. A vosaltres. T'ha pillat així de colp i repent, no? Espectacular. Què tal, tot bé? Bé, anem a passar el dissabte de la millor manera possible. Veus? Així sí que dona gust fer entrevistes, perquè hi ha alguns que els agarra així i se'n van.
Defugen. Defugen, no sé per què, fas olor o alguna cosa. Després ves anar caçant-los tu, quan comença la carrera vas darrere. Escolta'm una cosa, saps que la carrera d'avui va per un camp de golf? No tinc ni idea, Enriba. No saps? No l'he fet mai, estic fent Pues el va per un circ. camp de golf. Ves en cuidado con los hoyos. Igual pare, fem en una i el camp de golf. Ja estaria bé. Escolta, Digues. tu eres habitual de totes les carreres? Jo faig els dos circuits, el de muntanya i el d'asfalt. Ah, sí? S'ha acabat el de muntanya i ha començat l'asfalt. I quina roda portem? Porten roda d'asfalt o de muntanya? No, avui anem tranquil·lets, això es diu trote cochinero. I quin és la carrera que més t'agrada de totes i la que més? Va, mójate. D'asfalt. Home, d'asfalt la millor és la de Xàbia i la que menys ninguna perquè no les ha fet, no ho sé, no les ha fetes totes. Molt bé, amic, pues moltíssimes gràcies i a passar-ho bé, d'acord? A passar-ho bé. Adéu, bonico. És una prova per a superherois. Què tal, com estàs, Capitán Amèrica? Molt bé, preparat per avui. Jaime, com estàs? Molt bé. Escolta, saps que la carrera va per la natura, va pel parc natural, també va per el camp de golf, ho sabies, no? Sí, correcte. Ja l'ha fet a diversos anys. Me la conec. Escolta, vols contar-me algun secret que pugues fer, algun recorregut, així, alguna magatxeta que pugues fer, així, no? Home, així el truco és en les baixades apretar fort, en les baixades. I després en les pujades pues, intentar donar el resto, a tope. Tu eres habitual de totes les carreres, no? Sí. Estem preguntant a tots els runners quina és la que més t'agrada i la que més del circuit d'enguany, perquè estem ja a punt d'acabar, ens queden 2 carreretes o 3. A mi la que més m'agrada Dènia. Dènia és especial per a mi. Sempre m'agrada, és molt planeta i pots donar el 100% ahí, molt bonica. Bueno, Jaime, pues a seguir avant, ànimo a defendre Amèrica i a defendre també la Marina, d'acord? Moltes gràcies. Gràcies, bonico.
Nos volvemos a ver. Hola José Manuel, enhorabuena, felicidades, campeón de esta carrera popular Jesús Pobre. ¿Qué tal, cómo te has encontrado? Pues no te lo he oído. Estoy diciendo que cómo te has encontrado con la carrera, ¿qué tal? ¿Cómo te has sentido? Hoy nos ha salido mucho calor y aire y al final nos ha costado mucho, pero bueno, hemos puesto el ritmo y bien, al final bien. ¿Qué tal la parte la parte del circuito que más te ha gustado de todas? Pues aquí en Jesús Pobre, en el club de golf, que es de categoría con césped, ahí es lo más bonito. Ahí hemos corrido más rápido y más cómodos. ¿Has estado bien, no? Más o menos. Hemos estado bien. A la vuelta con las cuestas nos ha costado un poco más. Bueno, pues enhorabuena, gracias y a disfrutar y a descansar, ¿no? Muchas gracias. Gracias.
Solem tindre una cita, Andrea i jo, a aquestes horetes que es quasi tots els dissabtes. Hola, Andrea, com estàs? Molt bé, Enhorabona. moltes gràcies. Però com t'has trobat en la carrera d'avui? Te trobo que la més bonica a nivell de naturalesa, veritat? La veritat que sí, és xulíssima, però molt dura. N'hi ha molta pujadeta, baixadeta i sobretot la part del camp de golf és xulíssima. Has jugat al golf una miqueta? Has tirat algun forat o no? Al golf no, però bueno, un poquet de cross sí que hem fet. Escolta, avui t'ha vist sempre bé quan acabes la carrera que no sols demanar aigua, avui sí que has demanat aigua. Avui la veritat que he patit sobretot la calor i n'havien com moltes pujadetes que la veritat que avui se m'ha fet dur. Bueno, pues enhorabona i ja estem ja a la recta final i a seguir disfrutant, d'acord, Andrea? Moltes gràcies. Gràcies, bonica. You make me feel it's just so right. I'd like to feel this way every night. You stole my heart. You're a criminal. And you don't know what you do to me. Every day I'm in ecstasy. And I just wanna give this back to you. So babe, I promise I'll come through. My mission is to see you smile. I just wanna see you smile. I just wanna see you smile.
¿Qué tal? Buenas tardes, buenas para. Buena espera. ¿Cómo ha ido la carrera? Cuéntame un poquito. Bien, un poco dura, la verdad, por las subidas que tenía. Es el primer año que corro. ¿Es el primer año? Tengo 17 años y corro ya bajo de 4. ¿Bajo de 4? ¿Bajo de 4 minutos? Bajo de 4. Esta la he hecho a 4:19. Me ha salido un poco... ¿Y qué parte es la más dura de la carrera de hoy? Cuéntame. La más dura ha sido cuando bajas, porque después tienes que saber aguantar para después subir. Parte del golf, ¿no? Del golf y después para meta. Un poco dura. ¿Has encontrado entonces ya, haces todas las carreras de circuito o es la primera hoy? Sí, estas todas las que hago son las primeras que hago. ¿Y qué tal? Cuéntanos, estamos haciendo un pequeño resumen de las carreras que más, ¿cuál es la que más y la que menos te ha gustado hasta el día de hoy? Cuéntame, va. El día de hoy, Benitache, la más dura, la que menos, y Denia, la mejor. Ya queda poquito, hay que aguantar ya al final, ¿no? Y la última, la nuestra, que es la dura. Gràcies i enhorabona, hermano. Muchas gracias. La gent de Ginestar de Benissa, com esteu? Bona vesprada. Pues bé. Com ha anat la carrera? Estàs comentant, fent, pujar, baixar... Que ha hagut un problema, jo he tingut un problema en la pujada, la baixada. Cap problema. Lo que pasa que es una carrera de rompepiernas, que es diu pujar, baixar, i és el que estàvem comentant. Escolta, i tu què tal? Com estàs trobat? Bé, fresqueta, eh? Família, vosaltres? No. Esta lo que pasa es que es simétrica y la pujar desde la mitad de carrera hasta el final només puges tot el rato. El més bonic el camp de golf, m'han dit. Bueno, sí, lo que passa que tens que anar alert en els peus perquè el terra és regular i és fotut, però bueno. Fet, hi ha algun hoyo 15 o algun... Han estat a punt, Bueno, estem preguntant, ens queden 3 carreres apenas per acabar el circuit, estem preguntant... Ara 2, correcte, aquesta és l'antepenúltima, ens queden 2 i ja està. Estem preguntant quina és la carrera, per fer una miqueta de resum, la que més i la que més vos ha agradat, per anar una miqueta fent, arreplegant garbes. A mi m'ha agradat Denia, un muntó, però la millor és la de Benissa, que és la que ve de 2 setmanes. Sempre per replegar per a casa, no? Clar. Jo la de Benissa no la he fet mai, però l'ambient de Denia m'encanta. Molt bé, doncs enhorabona, gràcies i ara a recuperar i ànimo i a seguir ja mos veient la setmana que ve ja. Ok, a tu per la teua labor que estàs fent. Gràcies, bonico. Dona igual que siga hivern, que estigui primavera, el gran Juanjo sempre amb el seu monyo perfecte. Juanjo, com estàs? Molt bé, i vosaltres? Molt bé, doncs encantat de veure't. Escolta'm, estem parlant de la carrera d'avui que ha passat pel camp de golf. Quina és la part que més t'ha agradat del circuit d'avui? Sí, la part del golf és un poc refrescant, està molt bé. Està molt bé perquè veus verd i pega l'airet, però fa calor. És una cursa calor i humitat, però com haveu vist, hi ha molt d'ambient i moltes disfrutem. Estàs impecable, tio, en ese moment. Ves com si no fes carreres igual. Lo important és estar guapo. No guanyarem, però bé, per lo menos... Antes muerto que sencilla, que dia la Melody, ¿no? Antes una diva salvaje. Pedro David, ¿cómo estamos? Jo molt bé. Què tal, com ha anat la carrera? Conta'm. La carrera fotudeta avui, Què? Molta calor fa aquí este poble, che. Escolta, la part del golf, que bonico és el golf. Sí, molt bonic. ¿Eres golfista o eres golfo? Què eres? Soy golfo, més golfo que golfista, sí. Poc de tot. Quina és la part més complicada de la carrera d'avui? Més complicada? Doncs jo trobo que és la part de l'entrar al golf. O sigui, perquè té una pujeta ahí, que és la primera, que t'agarra cinegelat. Jo no sé, tindré que veure perquè estan dient tots que és la més complicada, però no sé, lo bonico que és el golf i lo tranquil que és, no? Pues sí, però mira, ahí no, també van mirant de rebull, llavors se té una pilotada d'eixes i el deixen sec allí, però bé. O millor un palo, no? Escolta'm una cosa, estem fent amb tots els companys i tota la gent que estem entrevistant una encuesta, un resum de quines són les carreres que més vos han agradat i les que més, perquè mos queden 2. Només ha corregut esta, així que aquesta és la que... Ah, sí? La que menys també, no? Per fer-ne una ha vingut aquí. Molt bé, moltíssimes gràcies i a recuperar. Moltes gràcies. I en aquest ambient fantàstic i meravellós, després del final de la carrera, despedim aquesta edició de Soul Runners des d'ací, des de Jesús Pobre. Un plaer haver estat compartint amb tota aquesta gent i amb tot l'equip d'organització aquesta prova. Ens veurem la setmana que ve, serà a Ondara. Setmana intensa, setmana completa. Fins la setmana que ve. Adéu, runners, passeu-ho bé.